la temporada passada ja també participava en aquesta Eurocup Clio i que va quedar subcampió. I aquest any de moment està ocupant la tercera posició, però amb opcions a guanyar el títol. Aviam això com acaba de ser. I a Nini, i ara és Palomeres, que qui acaba de millorar el temps de l'Òscar Nogués. Okay. Bueno, doncs vinga, això va canviant, eh? Palomeres, nou líder, 2-0-7-1-0-4, 59 mil·lèsimes sobre l'Òscar Nogués, que seria el segon classificat. I vamos a ver si hay alguna mejora, que podría haber con todos, eh? Palomeres, líder, lo tenemos con Oscar Nogués, punto, y se viene en la tercera posición. Aquest tercer classificat de les generals estava molt lluny en darrere, era el 10 i ara millorat com a mínim una mica. Ha pujat fins a la quarta posició. No, Víctor, no trepitgis, Víctor, Víctor. Guilló, Marc Guilló. Aquest número 11, que de moment ocupa la segona posició, és el líder de la provincial, però només amb un punt de l'Òscar Núñez. Vull dir que hi ha dos punts sobre Nike. Vull dir que la diferència és tan poca. I, doncs, hi ha 50 punts en joc.